La cara més coneguda dels Tastautors d'enguany pujava a l'escenari acompanyat de tres músics més. En Quimi Portet visitava Cardedeu amb el seu nou disc sota el braç Viatge a Montserrat. Malgrat haver canviat tres vegades el nom d'aquest CD, el seu títol té un significat per l'autor. Aviam, m'agrada molt. Viatge a Montserrat trobo un títol deliciós. Jo he posat títols molt estranys sempre als meus discos, una mica estranys, i aquest no ho és gens. M'agrada molt, primer, aquest factor, que no era gens estrany. Títol una mica noucentista, sembla un llibre de versos d'un capellà del segle XIX. Llavors, m'agrada Montserrat el nom de noia, m'agrada molt. I m'agrada la paraula viatge, m'agrada moltíssim. Llavors, Viatge a Montserrat em feia pensar en aquesta època romàntica en què un viatge a un lloc molt, molt proper podia ser un motiu d'exposar-se a aventures, a perills i tot això. Jo volia buscar un títol romàntic i em sembla que a mi m'agrada, és un títol que m'agrada. En el concert que va oferir davant dels cardedeuencs, Quimi Portet va presentar les cançons del darrer dels seus discos i també va recordar algunes cançons de treballs anteriors, com Matem els dimarts i els divendres o La terra és plana. Viatge a Montserrat ens aporta uns textos més emotius en cançons com Homes i dones del cap dret, Quitèria o Pasturarem entre lliris. Malgrat que en els concerts en directe Quimi Portet aporti el seu toc d'humor i ironia, considera que els seus espectacles estan plens de seriositat i crítica. Cants del poeta fi per amanir velles cançons. Diuen que altres dones trobaré, però la que tinc a mi ja em sembla... I per acomiadar definitivament els Tastautors, els Nens Eutròfics van ocupar l'escenari plens d'energia. La diversió del grup amb la seva música es va encomanar als espectadors. Alguns no podien resistir-se de moure seguint el ritme de la música amb cançons com una versió de Love is in the Air. L'amor és un peix. L'amor és un peix. En Josep Pedrals com a veu principal i el clarinet. En Roser Puig com a segona veu i a la guitarra. Albert Sagrera al baix. Esteve Plantada al teclat i Marc Torrent a la bateria. Aquest últim amb orelles de conill incloses en els concerts. Ells asseguren que el que fan és portar als escenaris pop irònic after barroc decadents, frijà sardanístic, pop antimodern, reggaeton provincià, bec de l'eixample, poesia banal, funky rústic i un llarg etcètera. En definitiva, una bona combinació per aportar una proposta fresca i divertida que va saber posar el toque final al Tastautors. No sóc un xiclet de clorofila. L'amor és un peix, riu amunt i riu avall.